Aureli Argemí ha deixat. Estàs content de venir a la Vall d'Aran? Molt content, perquè la Vall d'Aran és un lloc important per tota la meva història també, perquè aquí he fet diverses trobades sobre llengües d'Europa, llengües petites d'Europa, llengües oprimides d'Europa. Per tant, cada vegada que vinc aquí em sento molt a casa per la relació que he tingut, no solament de treball, sinó també d'afecte per la Vall d'Aran. I després perquè sempre penso que la Vall d'Aran pot ser un far, com acabo d'explicar ara, per tot el conjunt del món occità. Occitània, en aquests moments, s'està recuperant en alguns aspectes. Jo crec que l'aspecte lingüístic és essencial de cara al futur d'Occitània i crec que la Vall d'Aran pot ser realment un punt de referència, i tant de bo ho sigui, perquè aquí s'està recuperant en l'ensenyament, en els mitjans de comunicació i sobretot en la dignificació de la llengua. Has parlat de la dignitat de la llengua, de parlar una llengua dins la llengua, però de pas abandonar el multilingüisme del món. És un rol també que l'occità sempre ha hagut, d'acollir les altres cultures, les altres llengües sur son territori. El model francès d'imposició de les llengües és pas un model de desenvolupament per una llengua. No, jo crec que no solament no és el model, sinó que tampoc no és un model democràtic, perquè quan jo parlo que haig de respectar l'altre com a principi democràtic, l'altre és l'altre el meu interlocutor, ho haig de respectar en tots els nivells. I la igualtat no es fa a través de la imposició d'una noció que jo puc tenir d'igualtat, de superioritat, sinó que la igualtat es fa respectant la diversitat. La Unió Europea, per exemple, no es fa fent una sola llengua, una sola cultura, sinó respectant les llengües i les cultures de tothom, en principi, cosa que no es fa, però el principi és aquest. O sigui, estem creant una nova noció d'Unió Europea perquè és més democràtica. Per tant, jo crec que la política francesa, que sempre s'ha pogut presentar com una política democràtica d'igualtat, en el fons està imposant una forma d'igualtat que és sempre discriminatòria. Tu que has el costum de veure els pobles amb la llengua minoritària, amb la llengua més pesada, per l'eu, la situació d'Occitània que anant canviant, m'has dit, la valoritza de quina manera? Bé, jo veig que hi ha símptomes, no és que sigui una situació ideal ni molt menys, però hi ha símptomes de recuperació. I quan dic de recuperació és que cada vegada més aquesta noció de la France, la Grande France, s'està canviant per una espècie de recuperació de diferents identitats que fan que, dintre d'Europa, aquesta France té un paper, però només té un paper d'estat, no té un paper de cultura ni de llengua. La llengua francesa s'està perdent també dintre d'Europa. Per tant, hi ha una espècie de recuperació de la diversitat dintre. I jo crec que els occitans a poc van aprenent, van recuperant que la seva dignitat és Occitània, és la seva llengua i la seva cultura. Com acabarà això? No ho sé, però certament que cada vegada més l'occità no veu que el seu futur sigui la llengua i la cultura francesa. No ho sap ben bé, però veuen que la llengua i la cultura francesa és minoritària dintre del conjunt del món, cosa que abans havia pensat que França seria una mica el model de tot el món. Jo quan era petit, per exemple, a mi m'han ensenyat que havia d'aprendre el francès perquè era la llengua del futur. I m'he fet gran, i no és la llengua del futur, sinó més aviat que ha substituït la llengua del futur, una altra llengua que quan jo era petit semblava que era una llengua completament de fora del món, que era l'anglès. Per tant, el món està canviant. I per tant, Occitània, d'alguna manera, almenys alguns que en teniu consciència, pot recuperar el seu lloc realment en el món, que és plural, com has dit tu abans, hem acollit sempre altres llengües i altres cultures. Jo crec que això ha estat també modèlic. Ara hi ha d'haver una recuperació de la pròpia identitat i la pròpia identitat occitana es fa a través de la cultura i de la llengua. On sap el paper i el rol de l'estat francès marxant d'Occitània. Aquesta exposició aquí, quin rol positiu pot portar a Occitània? Sí, és una mica... La intenció és que sigui pedagògica, és a dir, que la pluralitat lingüística no és
un destorb en el món, sinó tot el contrari. El valor de la humanitat és precisament que hi ha moltes llengües i moltes cultures. Nosaltres veiem el món, cadascú a través dels nostres propis ulls, que es fan a través del nostre propi àmbit en el qual nosaltres vivim. Si nosaltres arribem a comprendre això, aleshores revaloritzem la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra manera de ser en el món. Som universals perquè parlem la nostra llengua. No som universals perquè parlem la llengua d'un altre. Nosaltres hem de saber que les llengües dels altres són molt importants perquè tenen unes funcions. L'anglès és molt important per a les relacions internacionals, però no és la nostra llengua. I aquesta exposició precisament intenta fer això. La nostra llengua és la nostra, és tan important per a nosaltres com l'anglès pot ser-ho per un anglès. Ara bé, la nostra llengua té una funció i aquesta funció nosaltres també l'hem d'apreciar en els seus límits, que la nostra llengua també té els seus límits. L'hem de defensar perquè és defensar la nostra pròpia dignitat. Això és el que intenta aquesta exposició. Defensar la nostra llengua és defensar la nostra pròpia dignitat. L'exposició aquesta ha estat feta amb l'ajuda del CIEMEN. Pot explicar un poc ràpidament el que és aquesta associació, organització ONG de Barcelona? Sí, aquesta organització neix precisament d'una experiència. Va néixer, ho vaig fundar jo mateix. Jo vaig estar anys fora del meu país, degut a la situació que hi havia a l'època del franquisme. He viscut a diferents països i sempre he vist la dificultat que hi ha hagut en molts altres països, sobretot europeus, perquè és el lloc on he estat jo, de comprendre que jo era català. I aleshores, quan vaig veure això, hi ha una ignorància en la cultura que hi ha en aquest món en el qual jo visc, i és que el català i moltes altres llengües són ignorades perquè ningú no ensenya la pluralitat. I és a partir d'aquí que vaig pensar de fundar una organització que, primer de tot, fes veure que la pluralitat lingüística és la realitat. Segon, que defensés els drets de cada parlant i cada cultura dintre d'aquest conjunt, i després que hi hagués una xarxa de solidaritat. I això és una mica el que està fent el CIEMEN. Crear una xarxa de coneixement, de reconeixement i de solidaritat entre tots aquells que d'alguna manera tenen les seves llengües, les seves cultures minoritzades.